que estan jutjant a 6 persones per una manifestació que es va produir el 2007. Els Mossos d'Esquadra es van tornar bojos i una manifestació que era festiva, amb criatures, vestits de pallassos, amb gent gran, van carregar i a conseqüència d'això, doncs, bueno, els que van ser agredits són els culpables de tot el que va passar. 6 persones, 6 nois joves, perquè els que estàvem allà, que érem gent gran, a nosaltres no ens han fet absolutament res. Ni ens han detingut, perquè amb ells tampoc els van detindre, ni ens van identificar amb ells tampoc, però nosaltres suposo que no donàvem el perfil corresponent i hem estat, bueno, que no, ni tenim càrrecs, ni se'ns ha jutjat, ni res de res. Cada dia a les 9 del matí hi haurà gent aquí a les portes dels jutjats i a les 7 de la tarda davant de l'Ajuntament d'Esplugues hi haurà una concentració per explicar tot el que ha passat durant el matí.